de Relacions amb la Comunitat de l'Àrea Bàsica Policial de Roses dels Mossos d'Esquadra, en organitzar xerrades i apropar la policia a la ciutadania. També participa en la taula local de joventut de Roses. Tot i la seva joventut, en Jacint s'ha guanyat el respecte de molta gent, tant de la seva comunitat d'origen com de la població castellonina de tota la vida. Podríem destacar també que en Jacint és una persona molt inquieta amb voluntat de formar-se i d'aprendre permanentment, com ho demostra el fet que actualment està estudiant la llicenciatura de Dret a la Universitat de Girona. Per tot això, doncs, en reconeixement a la seva trajectòria personal i professional que han contribuït a la cohesió social del municipi i també pels seus valors com a jove de la Comissió la Comissió, per tant, per l'atorgament dels premis Espiga i Timó i aquest ple municipal han acordat atorgar-li el premi o el guardó Espiga i Timó de bronze per aquest any 2013. Moltes felicitats. En primer lloc, el que vull és agrair a la Comissió d'Avaluació i Distincions de Castelló d'Empúries que m'hagin proposat i m'hagin escollit com a jove per poder optar en aquest premi. Per mi és molt important aquest premi perquè em reafirma en la tasca que estic fent, en la tasca que porto fent des que tinc 18 anys i em fa que pugui estar envoltat de persones que professionalment i personalment siguin més grans que jo, però de les quals vaig aprenent dia a dia. Tinc molta sort perquè puc estar al costat de persones que realment m'ensenyen cada dia moltes coses. En segon lloc també vull agrair a tots els companys i companyes, amics i amigues i familiars que m'han volgut acompanyar aquí avui i els que han volgut però que no han pogut pas venir. El premi crec que s'atorga per la tasca d'haver desenvolupat una cohesió social dintre del que és el municipi i dintre de la comarca. Jo vull destacar que el punt clau aquí per la integració de les persones que arriben noves està dintre de la població autòctona que s'ha d'agafar la mà de la població que arriba nova. Tots ens necessitem els uns amb els altres i jo crec que la clau aquí és la comunicació. La comunicació que aquí el punt més important i el punt clau és el català. Aquest és un punt molt important perquè les persones es poden entendre i és la clau de l'èxit de les persones un cop arriben aquí i que puguin desenvolupar socialment, laboralment, formativament i esportivament totes les tasques que vulguin fer. Dit això, també voldria afegir com a català que em sento que el fet d'estar participant des de qualsevol part dintre del procés que està visquent avui Catalunya em reafirma i si realment aconseguim l'estat propi jo em sentiré realitzat dintre del que és la meva persona nacional. I moltes gràcies.